Bon dia a tothom. Avui estem aquí, que aquesta setmana se celebra el Dia Mundial de la Seguretat del Pacient. En concret serà este dissabte, dia 17 de setembre, i aquest any el tema que es tracta és ús segur del medicament. Llavors, el seu lema és medicació sense dany, i tenim aquí acompanyant-nos a Imma Lleissà, que és una infermera del Servei d'Urgències de l'Hospital Verge de la Cinta. Els serveis d'urgències hospitalaris estan estructurats i organitzats per oferir una atenció sanitària ràpida i l'afluència d'aquest servei no és programable. Llavors, l'activitat se condensa en franges horàries i la complexitat d'aquests pacients és diversa, cadascú consulta per un motiu. Sent per això una de les àrees més complicades i amb major risc de tindre efectes adversos, com són els errors de medicació. No és així? Correcte. Llavors, quines mesures utilitzeu o quines comprovacions feu per a evitar l'error de medicació quan aneu a administrar? Bon dia a tots. Bé, jo parlo quan els meus companys de Servei d'Urgències on treballo jo. El que fem és que abans d'administrar un medicament seguim els 10 correctes. Igual que en la higiene de mans seguim els 5 moments, en la seguretat del pacient són els 5 correctes que ara s'ha actualitzat i són els 10 correctes. I és un estàndard. Sí, exacte, és igual. I el que seguim és el pacient correcte, l'hora correcta, el fàrmac correcte, la indicació mèdica correcta, la via d'administració correcta. El que fem també és fixar-nos en la dilució del fàrmac, perquè hi ha la dilució correcta, perquè hi ha fàrmacs que se dilueixen en suero glucosat, altres en suero fisiològic, altres també s'han d'administrar en sistema opac i altres no. Això què vol dir? Que el sistema opac protegeix el fàrmac perquè n'hi ha que en la llum, sigui solar o sigui de fluorescents, disminueix l'efecte del fàrmac. Afecta la llum, no? Exacte. També el que ens fixem és en la velocitat del fàrmac. No és el mateix administrar un fàrmac com el normatiu, per exemple, en 5 minuts, que pot baixar la tensió, que en mitja hora, per exemple, perquè en mitja hora tolerarà millor el fàrmac. També, sobretot, informar el pacient, que moltes vegades, jo també m'incloc pel volum de la feina, com has dit, que és urgències, diem, li vaig a posar medicació per al dolor, però no diem el què. I el pacient em diu, bueno, però què m'has administrat? I dius, tota la raó que té, l'administraré normatiu. I al fer aquest feedback, el que passa és que a vegades m'ho diuen, doncs no cal perquè no me n'he pres a casa i no me n'he recordat de dir. Doncs així va bé perquè no li administres el doble de l'osi que li tocaria. També un altre correcte seria la llista d'infermeria, perquè moltes vegades s'administra i no es firma, i jo puc administrar i no firmar, i després pots anar tu i administrar-ho perquè no estava firmat. Seria error meu. No firmat, no administrat, no? Exacte. Llavors pot haver un error de medicació també aquí. Per tant, tot el que no està apuntat no està fet. Aquesta és regla general. I l'últim, que seria la vigilància del pacient. És a dir, anar vigilant que no faci un efecte advers en quant al fàrmac, perquè tot fàrmac pot donar un efecte secundari i s'ha de vigilar. Clar, aneu anant cada aquests temps, no? Suposo, i li pregunteu si li ha fet efecte, a veure com li ha sentat, no? Una mica valoreu, a veure com està ell. Molt bé. I en moments de tensió o risc vital, com soleu actuar per evitar els errors? Bé, al ser un servei tan complex com les urgències, el que fem és sempre revisar el medicament que anem a administrar i sempre preguntar tot el que no veiéssim clar, perquè el metge se pot equivocar i nosaltres també. Vull dir, sempre corroborar que quadri el que s'administra, sobretot perquè nosaltres tractem tant en adults com en nens. Llavors s'ha de mirar que no és la mateixa dosi que administra a un xiquet de 3 mesos que a un adult de 60. Això suposo que varia pel pes, no? I és molt important que si no estem segurs d'alguna cosa, que preguntéssim, sobretot. Abans del dubte, sempre preguntar. Exacte. I en les situacions de risc vital, que és el que diem, el que fem és que, en quant a infermeria, el que fem és, per exemple, si tu estàs en una situació de risc vital, no cal, se pot perdonar el fet que no estiguis fet en aquell moment, perquè tu tens un pacient inestable i has d'estar per ell. Has d'actuar ràpid. Exacte, però sí que s'ha d'anar apuntant i després firmar-ho tot. Llavors el que fem és, si per exemple és una situació que s'ha d'intubar un pacient, infermeria són 3 infermers que estan allà. Un està a via aèria en el metge que va intubar, un altre està en un fill d'infermeria, el que diem que s'ha d'apuntar la dosi, l'hora i tot, i després el metge ho firmarà. I l'altre és, l'altre infermer està a la part circulatòria, que seria el que administra la medicació. Què passa aquí? L'infermer que hagi preparat la medicació és qui l'administra, perquè si no poden donar lloc a errors. I si, per exemple, el metge me diu, Imma, posa-li
100 micrograms de fentanil endovenosos. Jo li repeteixo abans d'administrar-ho. Per què? Perquè ell pot ser equivocat i volia 50 o jo ho he pogut entendre malament per això i per l'exili. I d'aquesta manera fem un feedback i evitem errors. Així també doble comproveu, no? El metge ho diu, tu tornes a repetir, comproveu entre els dos que estigui bé i clar, perquè hi ha medicaments que s'assemblen molt en el seu nom, no? Són biosimilars, s'assemblen molt en el seu nom i s'assemblen molt en el seu aspecte físic, no és així? Sí, exacte. Vale. I com vos trobeu un medicament així, què soleu fer? El que fem és que, sobretot, mirem que sigui el medicament que toca, però hi ha fàrmacs, per exemple, el Menalapril, que és el mateix format, el mateix color, la mateixa llei de tot, però és diferent dosi. Hem de mirar bé i, sobretot, hi ha grups de farmàcia, gent que és referent del servei de farmàcia, com seria el cas dels meus companys que estan al grup i jo, i ens reunim amb vosaltres, que som el servei de qualitat i seguretat de l'hospital, i fem reunions cada X mesos on ho notifiquem i també, si no, el que fem és que hi ha un programa de notificació d'incidents a l'hospital que es diu CNESCAT, que està no a nivell de l'hospital, sinó a nivell de Catalunya, que us arribaria a vosaltres. Mira, que ja estem bas que hem trobat igual, vosaltres notifiqueu a l'empresa, mira, no us hem més tantes similituds i feu incapeu en això. Feu més informació, en aquests errors, o que sigui. Molt bé. Bueno, us fem arribar i si us ensenyem més o menys, no? Un llistat que tenim de medicacions perquè veiéssiu una mica que no és ni un, ni dos, ni 10, sinó que són uns quants, per aprendre-s'ho, per tant és superimportant que tornéssiu a repetir la dosis i el medicament, perquè poden sonar iguals però són diferents. I també us portem alguns exemples de vials similars, que són diferents medicacions. En aquest cas són vials, en aquest cas són la mateixa pastilla en diferents dosis i, per exemple, un altre vial. I ja com a conclusió, recordar que mentre un metge està fent la prescripció o una infermera o infermera o professional està preparant la medicació per administrar, és molt important que no rebi cap interrupció, tant sigui per part dels companys o les menys possibles, perquè així està més concentrat a l'hora de preparar-ho. I també és superimportant que, com que hi ha ràtio d'infermeria una mica baix, el personal d'urgències està fent un munt de coses a la vegada i en aquests moments ha d'estar molt concentrat a l'hora de preparar la medicació i per a després poder administrar-ho bé. Donem per acabada aquí l'entrevista i molt bon dia a tothom. Gràcies.